Carme, acaben de fer entrega d'aquest diploma. Què significa per vostè? Molts anys d'haver fet la ratafia i m'ha fet molta il·lusió, no m'ho esperava. Perquè, esclar, ets de poble i no hi estàs acostumada a aquestes coses, maca. I em fa molta il·lusió, eh? M'ha fet, sí, sí. Fa molts anys que fa ratafia vostè? Sí, 17 anys. 17, eh? Molt bé, 17. I ara l'estàvem sentint, que deia que deixaria la recepta escrita a algun lloc o no li fa res explicar-ho, perquè no, al cap i a la fi... Sí, la recepta nosaltres la tenim i fem fotocòpies i el 15 la demana, li entreguem i li expliquem la manera per les quantitats... En la fotocòpia diu, suposem, per 4 litres, tant d'aquesta herba, tant d'aquesta altra, perquè n'hi ha, miri, en català el puniol mateix, si se te n'escapa només té gust de puniol. Vale. Vull dir que s'ha de mirar unes... I nosaltres no pesem res, eh? Ho fem a ojo, que et diuen de cubero. Eh? Però gràcies a Déu cada any ens ha sortit, tant a mi com a la meva companya que me'n va ensenyar. Doncs això encara té més mèrit, eh? Sí, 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 sí. No pesem res, la fem, ara hi posem això, ara hi posem allò, i bueno, una mica de tot, i anar fent. Doncs Carme, per molts anys. Moltes gràcies, maca.